Doncs vinga, seguim aquí al Love d'avui amb l'Àlex Tous. Com estem, Xènia? Ai, mare meva, Àlex, Què passa? Últim programa de la temporada i aquí és última secció de l'Àlex Tous de la temporada, també. Nervis, fa fred, fa molt vent, Sí, tu estàs encostipadet, què ha passat? constipadet, bueno, canvis de temperatura, fresquetis, Bueno, aquestes cosetes que passen. Sí, he dit de la temporada, m'estan dient? Bueno, és de l'any, Que De l'any, m'estic de l'any, no, equivocant. de l'any, de Jo l'any. estic aquí boja. Bueno, De l'any, la de l'any. temporada del 2023, col·legues, que haurem de començar el 2024 amb altres mogudes. Ara. Bueno. I com que comencem 2024 aviat, he portat coses que crec que el 2024 passaran. Una llista de coses que jo crec que poden passar. Són intuïcions. Intuïcions meves, suposicions, Hòstia. diverses cosetes. Bueno, Està bé. descobrim-les. La primera, que és la que estic més ansiós, és que espero que Frank Ocean tregui àlbum. Frank Ocean Frank treure Ocean. àlbum? Fa que no treu àlbum 8 anys. Hòstia. Va tocant. És que clar, va està tocant. produint a tothom, Però va tocant. Ja. Va tocant. Ja. Jo, és el meu somni d'aquest 2024. L'he ficat al primer de la llista perquè és el que vull. Frank, treu àlbum. Però tu saps per què no ho està fent? Sí, però mira com segueix guanyant diners, perquè això és tendència a TikTok des de fa res, també. Bueno, Every day goes. Every time with no control. If the sky is pink and white, if the ground is És black Pink, and no? yellow. La cançó és Pink? Pink and White. Sí, Pink and White. plus White. Sí. No sé per què no treu àlbum, la veritat. Se li va morir el germà fa poc, Hòstia. fa 2 anys. Doncs llavors entenem, no? Però bueno, ja feia 4. No, ja, però llavors entenem. Treu una miqueta. Qui fa molt que no treu música també és la Rihanna, Estava pensant el mateix, és que els dos van a la part. Van a la part. Ja, però és que la Rihanna ha descobert una cosa. Sense estar en el focus mediàtic, després de portar 5 anys sense treure àlbum, ha tret una línia de cosmètics, de roba interior, femenina, de tot plegat, i s'ha convertit en bilionària sense treure música. I a sobre s'ha casat amb A$AP Rocky i són la millor parella del món. I És tenen que- dos bebitos meravellosos, o sigui, Rihanna ara mateix està vivint la vida que tothom voldria Sí, viure. sí, saps? sí. Ja està. No. Jo també voldria ser Rihanna. Però bueno, que tregui música, que tampoc li costa res. Ens va fer la Super Bowl embarassada, ens quedem amb això, pim, pam, Ja pum, ja està. Llavors, 2024, jo crec que aprendré a cuinar. Aprendré a cuinar. Bueno, jo crec que no, Àlex. Jo crec que sí, almenys defensar-me una miqueta en tasques culinàries. Algo, en plan, una mica de defensa. Una monxeta tendra, Ni tan lluny. ni tan lluny. Un bistec. Un bistec, volta i volta. Sal i Quin pebre. pavo, tio. Sal i pebre, volta i volta. Bueno, m'agrada la iniciativa, Algo és no? algo. Llavors, Xapa la ràdio aconseguirà portar el seu podcast a la persona que els hi fa més il·lusió, que dit per Mario és Gerard Piqué. Gerard Piqué, mira, i Gerard Piqué va ficar l'altre dia al Pep, que està zumbao, una conya, en plan, és una conversa falsa, vale? Hòstia, vale. Que posa, bona Gerard, com va tot? Som 3 pavos de Sabadell, no sé què. I diu, ei, cracs, em sortiu al TikTok, fotem-li gas, però primer haureu de parlar amb el Pere. Quin Pere? El que te la fot per darrere. El que me la menja per Això, darrere. que no porto lentilles. Està Però, llegint, l'Àlex està llegint Estava entre intuint. cometes, està intuint tota l'estona. És que són els millors, tio. I tu també ets el millor, No, la veritat. però és que em fan molt riure, tio. Sí, Jo espero que Piqué ho hagi llegit i puguin anar. Tenen pinta de ser molt bona gent. Són molt bons xavals. Deixem-ho aquí, perquè tampoc els coneixem gaire. No, però pobrets. Sí. Però bueno, això podria sonar molt heavy, però crec que reduiré la meva quantitat de kebabs setmanals. Sisplau, quants te'n fots? 2 o 3, més o menys. Sí, Sí. Uala. Però em sap inclús greu. En plan, jo crec que ja forma part tant de la meva persona que em sap greu deixar d'anar al kebab i deixar de reduir la quantitat. No sé si m'explico. Què tal les teves caques? M'ho pregunto tan Bé, molt bé. Sí? Denses. Sí? Sí. Hòstia, Àlex, me n'alegro molt, la veritat, perquè Sí. amb el que menges, si la gent sapigués. Ja, no, sí, menjo fatal, a més però tinc constitució bona, gràcies Nina Pont, meva mare. Això és boníssim. Gràcies, Pont, t'estimo. Però no, és una de les metes que vull aconseguir, reduir o millorar la meva qualitat de vida, no, alimentària quan visc sol a Barcelona. Això està molt bé. Això Perquè està molt és que menjo com l'orto. bé. Bueno, aviam, també ets un tio molt jove, deixat de la mà de Déu, aquí Però a és Barcelona, estàs vivint Però la és teva igual. pròpia vida, sent independent, i tot plegat, llavors, bueno, a vegades Però se'ns fa és igual, difícil. Xenia, o sigui, millorar el menjar, puc fer-ho. I per O sigui, què no ho m'acabo fas? d'enxufar un ramen ara com una casa de pagès.
Però això està boníssim. Està molt bo, Sí. Però clar, si un dia t'enxufes un ramen, el següent un kebab, el següent una, jo què sé, una hamburguesa de Deleito, el següent te'n vas al Mac, cansa. Fas tot això? Sí. Àlex, però tio, Clar, quant de és que- temps portes fent tot això? 2 anys. Què dius, Àlex? Però tu em veus que estic malament? No, tio, però clar, et fas anàlisi de A sang. veure, no. Ah, doncs llavors seria interessant fer-te'l. Estaria bastant guapo. Mengeu millor que jo, sisplau. Sisplau, us ho demanem, és que si no ens quedarem sense... Bueno, ens restringirem abans del que teníem previst. Bueno, però jo hauré sigut molt feliç menjant. Això no t'ho treu ningú. Això no és m'ho treu real, ningú. sí. Bueno, continuem. En el lloc 5, i això és una teoria meva conspiratòria, Vale. la Aitana tindrà un nòvio encara més famós. O sigui, M'ha agradat l'entrada. molt bé. No, top cançó, Però és que és veritat, la Aitana va sortir d'OT, no? Amb qui va començar? Cepeda. Sí, Vale. venia del Vicente. Després Cepeda. Cepeda. Després se'n va anar, ja per fer una mica més famosa, se'n va anar amb el Miguel Bernabéu. Miguel Bernadó. Vale. Llavors, se li va quedar petit el Miquel Bernadó aquest i se'n va anar amb el Sebastián Yatra. I ara el Sebastián Yatra se li ha quedat petit i s'anirà, és que no sé, amb algun actor de Hollywood, el següent ja serà, o algo. Mare de Déu. No, ja veuràs. Diu la Berta que sí, Sí, Diu la Berta que està claríssim. Sí o no? Ai. 2024 la veurem amb... Sí, però... No, espera. Abans Sí. què creieu? Actor de Hollywood o futbolista? Futbolista primer i després actor de Hollywood. Jo crec que l'escala és aquesta, Sí. Se'n va amb mític Vinícius i després... No, amb Vinícius. No li pega, però... No li pega gens. Mira, estan dient per la peixera Bueno, que Vinícius no, però jo què sé, algun futbolista tipus... Jo què sé. No lo sé. A nivell musical sembla fins i tot més famós Aitana que Vinícius. Sí, totalment. O sigui, això, No, música. Aitana necessita... Sí. No. Però, no sé, tio... És com... Se li fan petits, els seus nòvios. Li fan petits, No sé. Pues perquè ella és Bueno, la però- més important de tot. Però és com, no sé, buscar fames. No, Amb les nòvios. això és impossible. Jo ho veig així. M'ha picat l'ullet, així que no us ho cregueu, el que està dient. Vale, va, Doncs- vinga, què més? Jan Reich farà la seva primera entrevista / podcast. No ho dubto, Jean Reich farà coses, cuidado. No, però perquè ell sempre que diuen de fer-li una entrevista o alguna fa, jo no faig entrevistes. S'enfada i no, jo no faig entrevistes. I mai ha fet una entrevista, en plan, mai hem anat entrevistat a ningun lloc, mai he anat entrevistat a un podcast. Però per què no ho necessita? Perquè Jo li crec suda que la ell, polla. sí, Però- ell mateix fa el seu, a casa seva, quan vaig està anar, chill. quan vaig anar a lo de l'Esporcito, al podcast de l'Esporcito, Ah, sí? vaig dir, tal, no sé què, porta el Jan, el Martín, no sé quantos, porta'l, i el Jan m'ha penjat una story dient, Esporcito, jo no vindré al teu podcast. Dic, tio, vaya huevos, no? No, per què? Si no ho vol fer, a mi em però sembla que dic, no, vaya superlícit. huevos, que fa la risa. A mi m'agrada, molt Però bé. 2024, Per a veure si li faig jo. Jan, apunta tu. Apunta tu. I per acabar, muntaré o estic pensant de muntar un evento guapo de bàsquet, de 3x3 o 5x5, que em vaig calentar fa poc pensant-ho, perquè vaig veure un tuit de Xapa a la ràdio també. Mira quin foton. Mira, el Pep i el Kitpi, Que guapos. que jugaven al mateix equip de bàsquet, Que guapos. i em va fer tanta gràcia. Jo no sabia que Kitpi jugava a bàsquet. Jo tenia els pantalons també del... No sé, el de la... Ai, sí, com es diu? El Kid no, el... Com es diu? L'altra persona? El Didi? El noi de l'esquerra? Ah, el Pep. El Pep. El Pep. Jo tenia El els Pepito. mateixos... Sí, els mateixos pantalons. Nike. Pues vaig veure aquesta foto i no sabia que jugava a bàsquet. I vaig dir, tu, hi ha molta penya que juga a bàsquet i mai s'han fet coses, rotllo... Bueno, reunió No, estàs esportista. mentint. No, amor, ho està fent el Trescobol. No, a Catalunya, en català. Vale, clar, en català no, però és que tampoc s'ha fet una Kings jo League dic en català. jo dic movides catalanes. Pues, amor, pues tu ets el... Clar, per això Sí, que dic que el pioner. estic aquí per fer una crida general a tota la gent que jugui a bàsquet, que estigui a la moguda, influencer, músics, actors, el que sigui. Escriviu-me, digueu-m'ho, parlem-ho i muntem-ho. Ara, ja està. Ja està, ho Bravo. tindríem. Jo ho veig, Àlex? Jo ho veig molt. Jo crec que s'ha juntat dues de les teves grans passions. Totalment. I a I més, em sortiria mola molt bé. perquè poca gent sap que jugo a bàsquet i que la toco, perquè mai he fet contingut de bàsquet a les xarxes. Llavors és com plan surprise. Però tu sempre parles de bàsquet i música. Sí, t'agrada molt parlar però d'això. no m'han vist tot jugar, saps? Bueno, què ets? Quina posició? Depèn del Ale, dia. escolta. Jugo més del 2-3. 2-3 jugo. Pues això, Ale, escolta. Sí, jugo 2-3. Molt bé, molt bé. I Que res. guai. Què més? I bueno, ja per acabar, per tirar-me un triple,
diré que el Barça guanyarà el triplet. Ja per tirar-m'ho. Però què dius? Vaig fer un tuit al setembre posant que el Barça guanyaria el triplet, perquè si guanya el triplet, ets el puto amo, ho vas predir al setembre. Me la tiro un altre cop. Team Xavineta, no baixem de la Xavineta. Sé que tu el futbol, o sigui... No, que jo el segueixo. Sí? El segueixes bastant? Vale, doncs... Sí, sí. Pues Xavineta... Team Xavineta, Team saco? Xavineta. Jo no me'n baixo de la Xavineta ni que em paguin. Jo tampoc vull baixar-me de la Xavineta perquè sóc del Barça, però al cap i a la fi, bueno, és que vull dir, jo no sé si guanyaran el triplet. A mi em sembla que no, i ho deixo també aquí. Soc poc realista, però molt poc realista. d'il·lusions es viu. I ara que el Gavi està lesionat, encara no menys. en surt un ni en ve un altre, tio. És que estem fins als ous, tio. Cosetes, tio. Gavi. Amb això ens quedem. Vale, quedem. perfecte. Són les 8 prediccions de l'Àlex Tous per aquest 2024. Hola, Lofties! Recordeu que podeu recuperar el programa sencer en vídeo al videopodcast de Spotify o també, si voleu, algun altre tipus de contingut del Loft, el trobareu sempre a les plataformes d'EVA, a través de YouTube, TikTok i Instagram.